Doncs després, oi, després d'aquesta pausa per al cafè, que hem reprès forces, continuem amb la jornada, que ara ve, com deia la Lídia, reprenc la seva frase, ara ve la part xachi, segons la Lídia, ja veurem després. Abans del cafè s'ha parlat de justícia restaurativa, de les potencialitats, de l'evolució, dels conceptes, de les dificultats, i podríem estar parlant tot el matí de molts dels temes que han sortit a la taula primera, però, com deia abans el professor Tamarit, se'n parla molt de justícia restaurativa i potser deia ell que se'n fa poca. I amb aquesta jornada primera de celebració de la Setmana de la Justícia Restaurativa hem optat per fer una part més pràctica, una part que consisteix una mica en obrir la caixa negra de les pràctiques de justícia restaurativa. Intentarem fer transparent el contingut d'aquesta caixa de justícia restaurativa a través de l'exposició de dues pràctiques de justícia restaurativa, com són els cercles i la mediació, que és el més tradicional de la justícia restaurativa. No seran sessions reals, però, com ja podeu imaginar, però sí que seran casos reals. I el que tindrem seran dos tastets d'un cercle restauratiu amb la jurisdicció d'adults i una mediació amb la jurisdicció de menors. En primer lloc, us presento a la Silvina Martins, que ella forma part de... és un membre de l'equip de justícia restaurativa que gestiona la Fundació AGI, com ja hem dit abans, dintre del servei que ofereix el Departament de Justícia. Ella el que farà serà presentar un vídeo que han elaborat el propi equip de justícia restaurativa d'adults en què veureu la metodologia del cercle restauratiu. Ella mateixa us explicarà en què consisteix el cas i els comentaris inicials. O sigui que, Silvina, quan vulguis, endavant. Gràcies, Lídia. Bueno, a mi m'han encarregat per al fantàstic equip amb el qual jo tinc el plaer de treballar, amb aquests grans amics i companys, de compartir amb vosaltres la nostra mirada sobre aquesta justícia, que per nosaltres no és només una mirada, sinó la nostra pràctica i el nostre dia a dia. A mi m'han encarregat fer-vos la presentació d'aquest cercle, i el que us portem avui l'emmarquem, anem una miqueta enrere en aquesta directiva que s'ha parlat abans del doctor Tamarit, i anem a la directiva del 2012, que és aquest marc europeu que ens aporta la famosa llei 4 de 2015, que amb ella ens aporta l'Estatut de la Víctima de Delicte. Dintre de l'Estatut de la Víctima de Delicte, el que us portem avui s'emmarca dintre del títol número 2, que és la participació de la víctima en el procés penal, sobretot en el seu article 15, on per primera vegada aquest article recull que la víctima té el dret a estar informada sobre els processos de justícia restaurativa. No us entretindré més aquí. Què ens aporta llavors aquest marc normatiu que us estem parlant i el vídeo que us portem avui? Ens aporta pràctiques restauratives amb una metodologia pròpia que ens permet treballar no només conflicte i delicte, ens permet també treballar conflicte o delicte, com ha dit abans també el doctor Tamarit. Ens aporta també com protagonistes no només les parts sinó el seu entorn, ens permet crear espais privats i personals, però també apropar-nos d'una manera més humana i treballar emocions, cosa que ha dit abans la doctora Gil, que queda fora d'aquest procediment més de la justícia retributiva. Ens aporta també la possibilitat, i esperem que això surti al vídeo que us portem avui, de poder parlar per primera vegada de víctimes directes i víctimes indirectes, de persones que es senten afectades, de persones de suport i de processos de mediació on la víctima pot no estar present, però sí representada, i per això hem posat aquests processos sense víctima. Sense més dilacions, què us portem avui? Us portem un cas real, com ha dit la Lídia, un cas que ens arriba per ofici a través del jutjat d'instrucció. Tenim com un presumpte delicte d'amenaces, amb el qual treballem en un judici de delit a lleu. Els fets ocorreixen en un pàrquing i tenim, segons la documentació judicial, dues persones implicades, una part perjudicada i una part investigada. I aquí, com tots sou experts, direu això una mediació víctima-ofensor com una casa. Doncs no. Els mediadors, la primera valoració que fan és que la mediació víctima-ofensor és limitadora,
que hi ha la necessitat d'incorporar més actors al conflicte perquè la valoració dels mediadors és que en aquest cas n'hi ha quatre vivències diferents i quatre realitats diferents sobre el mateix conflicte i sobre els mateixos fets. Quina valoració fan més els mediadors a partir del moment en què comencen a explorar el cas? Que al final el que pesa més és el conflicte familiar i relacional que ens arriba, que no pròpiament el pes i la importància que les parts donen al procediment judicial. En el cercle que veureu participen, a més de les dues parts implicades que us he dit abans, el perjudicat i l'investigat, dues persones de suport o acompanyament. Val? A banda d'això, un mediador que facilita el cercle i un segon mediador de recolzament tant al primer mediador, en la facilitació del cercle, com d'acompanyament i recolzament a les persones que hi composen el cercle. A nivell metodològic, us portem un cercle que prèviament ja estava pactat amb les parts que són 3 hores de duració. Aquí em permeteu el primer spoiler del matí, no us portem al cercle de 3 hores, tranquils, tranquils, no, però sí explicar-vos una miqueta la metodologia que han emplenat els mediadors, val? Adaptant i no limitant des d'un primer moment el que les parts puguen expressar dins d'aquesta pràctica restaurativa, han proposat la metodologia del que anomenem cercle de diàleg, que a la seva vegada veu el del cercle de pau. Com veieu, els mediadors agafen les metodologies i fan el famós traje a la medida per al cas en concret que us portem. Llavors, què fan els mediadors? Una primera pregunta que es fa en una ronda, una segona pregunta que es fa tantes rondes com siguin necessàries, fins que de forma natural la comunicació entre les parts acabi, i després una tercera pregunta, que és la pregunta de futur o de propostes. I aquesta normalment es fa entre una o dues vegades o fins que s'acabi de forma natural les propostes que vulguin presentar les parts. Ui, perdoneu, que això se m'ha anat. Coses del directe. Llavors, aquí ho veureu, com ha dit la Lídia abans, veureu membres del programa de justícia restaurativa, de l'equip de justícia restaurativa representant del vídeo, perquè sabeu que el tema de drets d'imatge i la famosa llei de protecció de dades no us podem portar les parts reals, però sí la casuística real. També perquè sabeu que costa molt que les parts implicades en aquests processos se posen davant de la càmera. Ho portem per visibilitzar sobretot la pràctica restaurativa i una mica el que nosaltres fem en el nostre dia a dia, i també amb la intenció de futur, o per almenys això querem, de crear un document i crear material que serveixin tant de treball com d'anàlisi, com també documents didàctics. Sí? Sense més dilacions, val? Us proposem i compartim amb vosaltres aquesta mirada amb els ulls de l'altre, escoltar amb les orelles de l'altre i sentir amb el cor de l'altre. I passem directament al vídeo i esperem que disfruteu i que us agradi.
Escolta, basta ja, basta ja. Mira el que he fet, una altra vegada. Una altra vegada, hem dit tot. No te'n moguis d'aquí, no et mous d'aquí, fins que no m'arregleu això d'aquí. Jo no he hecho nada. Ara mateix, ja no he hecho nada. Com que hi ha res? Home, está bien. Puta tontería. Me cago en la hostia. Què et sembla? Havia pensat que la Clara i el Pablo se sentiguessin aquí. I l'Anna i la... No, tu aquí i l'Anna i l'Albert, jo estic aquí al mig. Vale, sí, et sembla? Sí, sí. Doncs et quedes, només a buscar-los. Sí, molt bé. Clara, si vols veure aquí, tu aquí parla. Aquí? Sí. Hola. Hola, bon dia. Si us sembla, em vaig a buscar l'Albert i l'Anna, que ja són aquí. Vale. Sí. Sí, sisplau. Ja, si vols veure aquí, sí. Albert. Molt bé. Sisplau. Hola. Bon dia. Bon dia. Hola. En primer lloc, donar-vos la benvinguda i agrair-vos que estigueu avui aquí. Gràcies. Recordar-vos que esteu aquí de manera voluntària perquè penseu que aquest cercle us pot ajudar a gestionar la situació que esteu vivint. Us presento el Marçal, que és un company mediador de l'equip, que ens ajudarà una mica en la gestió i el desenvolupament del cercle. Bueno, com que ja hem tingut entrevistes prèvies amb cadascú de vosaltres i us vaig explicar una mica com funciona això, només recordar el funcionament del cercle i un parell de normes bàsiques. Parlarem per torns, seguint la direcció de les agulles del rellotge. De fet, ens passarem aquest objecte que indicarà en cada moment qui té la paraula. Sí? Tots i totes tindreu el vostre moment per expressar allò que necessiteu dir i per ser escoltats. Per tant, és molt important que no ens interrompem. I també és molt important que ens parleu amb respecte. Sí? Bé, doncs passem a com aniran les rondes. Jo faré tres preguntes consecutives que seran les següents. La primera serà una ronda de presentació i per tant la pregunta serà qui sou i per què esteu avui aquí. Quan ens haguem acabat de presentar tots, la segona serà com esteu vivint aquesta situació. D'aquesta en farem tantes rondes com calgui per tal d'explorar a fons la situació i que cadascú pugui expressar tot allò que vulgui dir i que pugui ser escoltat. Quan creguem que això s'ha aconseguit, passarem a la tercera pregunta que mira cap al futur. Què creieu que podem fer per canviar la situació, que és el que cadascú pot aportar perquè aquesta situació millori. Sí? Algú té alguna pregunta? Us sembla que comencem? Doncs som-hi. Qui sou i per què esteu avui aquí? Bueno, doncs jo sóc el Pablo i estic aquí perquè estic preocupat. La relació entre nosaltres és molt tensa i en un futur m'agradaria que la relació fos més cordial. Jo sóc la Clara i a mi el que em preocupa bàsicament és el meu fill, que pugui tenir una relació amb la seva cosina, que en aquest cas és la filla de l'Anna. Això dificulta una mica, no? Però voldria que tinguéssim una relació normal de cosins. Gràcies. Jo sóc el Marçal i estic aquí per ajudar-vos al desenvolupament d'aquest cercle. Gràcies. Pues jo sóc l'Albert i he vingut aquí amb l'objectiu clar que es disculpi. Vull disculpes perquè m'han ratllat el cotxe i també estaria molt bé les disculpes cap a l'Anna per tot el que ha patit durant tot aquest temps, perquè aquesta gent li ha fet molt de mal. Gràcies. Doncs jo sóc l'Anna
I jo no he vingut aquí a parlar del passat. Jo no vull que la meva filla tingui cap tipus de relació amb ells, ni que hi hagi comunicació. Així que per mi que cadascú faci la seva vida i ja està, no cal res més. Gràcies. Un cop fetes les presentacions, si us sembla, passem a la segona ronda. Mm. Com esteu vivint aquesta situació? Doncs a mi sí que m'agradaria tenir una relació amb la meva neboda. Al cap i a la fi és la filla del meu germà. No en tinc gana, no sé per què està tan enfadada. Sí que és veritat que els meus pares no es van portar gaire bé amb ella, però jo sempre he intentat ajudar. A veure, Mercè, l'Anna i jo no vam començar amb gaire bon veu. Però jo, Anna, amb tu, contra tu no tinc absolutament res. Sempre he fet intents per apropar-me. Sempre he intentat ajudar i sempre amb una paret, punt, com amb un mur. I clar, així és que és impossible, és difícil. Vaja, que si una persona no vol, l'altra per molts esforços que faci, per molt que posi de la seva part, difícil. Gràcies, Clara. Jo és que jo estic sorprès, no? Sobretot, vinga allà, perquè la tensió que vivim és absoluta. Estem vivint en un moment de màxima tensió en aquell edifici. Com perquè ara vosaltres esteu aquí minimitzant i no passi res, absolutament res, no? Jo és que no dono crèdit, sincerament. És que... ajuda? Quina ajuda? Quina ajuda? La vostra? Quan vau posar en dubte la paternitat de la meva filla? Quan vau portar a judici? Per fer-me fora del pis de la meva filla, que ja ho va dir un jutge. Jo no entenc res i flipo de la vostra ajuda. Ara això sí, ara estic aquí i em quedo. I això, respecte. Mira, Ana, yo siento que te sientas así, ¿vale? Como ya he dicho, sí que es verdad que mis padres no se portaron muy bien contigo. Pero en ese momento a mí me pidieron ayuda. ¿Y qué tenía que hacer yo, Ana? Tú eras. ¿Qué tenía que hacer yo? Luego sí que es verdad, ya vi que quizás estaban pasando de la raya y decidí parar la situación, ¿vale? Pero yo lo que quiero, Ana, es que nuestra relación mejore. Quiero eso. Y en cuanto al David, Ana, todos sabemos cómo era el David. ¿Cómo era el David? Todos lo sabemos. Incluso ahí me dijo que se quería separar de ti, Ana. Pero que ¡quina mentida! Però és que ho vas passar molt malament, te les va fer passar per tots colors. Era un pájaro. El David és que era un pájaro. Esto yo no lo voy a consentir. Esto yo no lo voy a consentir con mentiras que no respetan nada, que no respetan ni a un muerto, porque avergüenza para mí es que lo único que me da es ganas de vomitar. Ganas de vomitar sin vergüenzas. Y así no sigo. No, es que es brutal, ¿no? No, sí, señor. Pues hay toda la canción, durante toda la música. Escúchalo. No m'estranya. Perdoneu un moment. Si us sembla, ens donem un moment de tranquil·litat. L'Anna necessitava sortir. Quan torni l'esperem. Quan torni decidim entre tots si té sentit continuar el cercle. I si us sembla, aprofitem aquests moments també nosaltres per recuperar la calma, la tranquil·litat, respirar una miqueta. Ara no et preocupis que està amb el Marçal. Vale. Sí. Ara entén aquí, mira. Anna, com estàs? Bé. Et sembla que podem continuar? No? Sí, però no em veties. Doncs... et toca bé. Quasi amb el que ha passat, prefereixo passar-li la pilota a l'Anna que pugui ella explicar. T'hi veus un cor? Sí, sí. Sí, què volen parlar? Ens ha d'anar. Què voleu saber?
¿Queréis saber cuál fue toda esa ayuda que dices que me ofrecisteis? ¿Queréis saber cómo tuve que aguantar que estando embarazada de mi primera hija, embarazada de mi amor, de la persona con la que yo tenía un proyecto de vida, me llevasteis a solicitar una prueba de paternidad, de la que ahora es vuestra sobrina y con la que queréis tener tanta relación? ¿Hablamos de la denuncia que pusisteis para echarme del piso que el juez dijo que era de mi hija? ¿Hablamos de eso también? ¿Queréis que lo aclaremos? ¿Ese es el pasado del que queréis hablar, de vuestra ayuda? No tenéis ni idea de lo que me habéis hecho pasar. No tenéis ni idea de lo que he tenido que sufrir por vuestra culpa. Que me tuve que ir después de haber enterrado a mi marido, a mi amor, embarazada, a punto de tener nuestra primera hija juntos, me tuve que ir de nuestro hogar. Sola. A tenerla sola, porque el ambiente allí era insostenible. Me estabais haciendo la vida imposible. He tenido que criarla sola, sin ningún tipo de ayuda, sin familia, esa familia que ahora decís que sois. Educarla, salir adelante, buscar un nuevo trabajo, sola y sin apoyo de nadie. Pero luego lo encontré, y ahora sí que hay una persona que me apoya, que me acompaña, que está a mi lado. Y hemos venido aquí para quedarnos, para empezar una nueva vida. Así que esa es la parte que a vosotros ahora os toca respetar, no hay otra. Y no tengo nada más que decir. Gracias, Ana. Ana, tienes que entender que hace 4 años la situación era muy distinta. David se acaba de morir. Estábamos todos muy tristes. Tú desapareciste. Entonces estuvimos enfadados. Y sí, quizá no nos portamos bien contigo, Ana. Es verdad. Es verdad. De hecho, ahora te escucho. He escuchado detalles de cómo lo has pasado y de verdad que lo siento, Ana. De verdad que lo siento. Quizá en algún momento te podría haber buscado, me podría haber preocupado por ti, es cierto. Y te pido disculpas, Ana. Y me alegro que hayas encontrado a alguien como Albert y que te haya ayudado a salir del pozo. Vale. De verdad, que lo siento. Yo también lo siento. Y veo que has luchado como una leona para sacar tu vida adelante y la de tu hija. Yo probablemente hubiera hecho lo mismo por mi hijo. Porque por los hijos somos capaces de todo. Pero es precisamente por ellos que tenemos que intentar superar esta situación. Bueno, yo la veritat és que ara tinc la sensació que com a mínim he pogut escoltar el que dieu. I agraeixo com a mínim aquestes paraules. A mi m'agradaria que tot això també involucrés la nostra convivència allà en l'edifici, que també era i ha estat de molta tensió. Bueno. Sí, el tema és que els nens pugui tenir relació, jo no tinc cap problema. Tampoc no és culpa seva. Ara jo voldria agrair-vos la vostra sinceritat i la vostra valentia. Sé que no és fàcil estar aquí, que heu escoltat coses que produeixen dolor, però que tots esteu fent l'esforç de treure-ho i de poder escoltar el que diuen els altres. Per això voldria proposar-vos, si us sembla, que puguem canviar la mirada i mirar cap al futur i per tant fer la ronda de l'última pregunta, que seria com creieu que podem fer, què creieu que podem fer per canviar aquesta situació? Què és el que cadascú pot aportar per millorar aquesta situació que esteu vivint?
Yo, Ana, creo que sería un error que todo lo que hemos vivido entre nosotros lo paguen nuestros hijos. Yo cuando veo a tu hija así, Ana, veo una niña feliz. Una niña sana, una niña educada. Y quiero que tenga relación con mi hijo, Ana. Quiero que se lleven como primos y que se quieran como primos, Ana, porque son familia. Entre nosotros ha pasado lo que ha pasado. Y eso está claro que no lo podemos arreglar el pasado, Ana. Pero lo que no quiero es que ellos paguen los errores que han tenido sus padres. Eso es lo que quiero. Yo estoy completamente de acuerdo con Pablo. Creo que, bueno, que esto quizá es una oportunidad, pero claro, tampoco no sabemos cómo dirigirnos a Sira. ¿Sabe ella que somos familia? No sé, es que también nos es difícil. Bueno, yo al tema de la familia es una cosa que también vosotros desde la estabilla y acabar de arreglar. Bueno, que también eres familia. Però a mi m'il·lusiona com a mínim que també l'atenció i la convivència allà a l'edifici pugui ser amb molta més de respecte i molta més tranquil·litat. Bueno, el tema... és que estan passant moltes coses i encara he de pair-ho jo. I també he de parlar abans amb la Sira, perquè ella no sap res. Sí que és gesta i l'ha cridat l'atenció i ja comença a fer preguntes perquè a la bústia els cognoms són els mateixos i sí, fa preguntes que jo encara he de respondre, però necessito un temps, esto es... Respetaremos el tiempo que haga falta, Ana. Lo que haga falta. Lo que necesites. Para mí es importante que sepas que os consideramos de la familia, tanto a Sira como a ti. Y que esto puede ser una oportunidad que nos podamos dar a nosotros, que les podamos dar también a ellos. De tener una buena relación no solo de vecinos, sino de primos que son. De familia. Com veieu, estem vivint moments intensos, són moments amb molta càrrega emocional. Portem més hores ja aquí i hem passat per diverses fases, hem passat el dolor, hem passat moments durs i ara potser ens podem parlar i mirar-nos d'una altra manera, no? I hem començat a instaurar una altra dinàmica, però portem molta estona aquí ja i necessitem pair i digerir tot el que ha anat passant. Jo per això us diria que, bueno, com que encara queda pendent el tema penal i de la denúncia que us vau fer entre vosaltres, Pablo i Albert, el que us diria és que, si voleu, us truco al llarg de la setmana que ve, val? Quedem, mirem una mica com redactem els acords, mirem una mica com ho acabem de fer de tot, val? I també signem. Signem i així jo els puc enviar al jutjat i podem acabar amb el procediment. Perfecte. Cap problema. Sí, ho sembla. Molt bé, sí. Espero la teva... Bueno, no sé. Saber que ens queda aquesta reunió i que podem tancar, doncs no tinc tampoc res més que afegir. Vale? Sí, ja ho veiem. Molt bé, doncs si us sembla correcta la proposta que ha fet el Marçal de deixar el tema de la formalització de l'acord per tancar la denúncia inicial, doncs ho deixem aquí, perquè és veritat que estem cansats, hem viscut moltes coses i potser ara cal deixar-les reposar. Jo només voldria, abans d'acabar,
que cadascú poguéssiu, amb una paraula o amb una frase curta, expressar com us aneu, què és el que us endueu del cercle. Doncs jo me'n vaig tranquil, no sé. Me'n vaig tranquil i alliberat. Sobretot alliberat. Gràcies, Pedro. Jo me'n vaig satisfeta i esperançada, també. Gràcies, Clara. Passa. Bé, jo sobretot estic agraït a tots vosaltres per l'esforç que heu fet, per la sinceritat i per la honestedat i per haver-vos pogut obrir així, no? Gràcies. Pues jo, la veritat és que em vaig bé, cap problema, i Pablo no pensava que una baralla en el parc pogués acabar així. Gràcies. Bueno, per mi és confós encara, perquè bueno, són moltes coses, sentiments. Sí que veig una finestra i, bueno, doncs això, temps i bailo, el que necessito. Gràcies, mamà. Doncs jo també estic molt agraïda i molt contenta de que aquest format del cercle us hagi servit per poder explorar la situació més enllà de, no, de la denúncia inicial del tema pel que veu arribar. Us ha permès parlar d'aquest passat tan dolorós per tots i mirar cap a un futur que probablement sigui diferent. Doncs moltes gràcies. Moltes gràcies. Jo voldria dir-vos que aquest aplaudiment va pels actors que estan aquí a la sala. Són tots grans mediadors i grans actors, us hi podeu dedicar. Estic segur que tothom pensa el mateix. I crec que aquest vídeo permet fer a la idea perfectament de la metodologia d'un cercle restauratiu, amb la ronda de les tres preguntes fixes, amb la peça que s'anaven canviant, no? de mà en mà per donar la paraula. És una trobada del voltatge emocional aquesta, en la que el de menys era el delicte, no? Si us heu fixat, el que era important era el conflicte que hi havia al darrere familiar, però el delicte, pues, ni se n'ha parlat pràcticament, no?